Segur que recentment has escoltat el nom de l'ICE, i és que la presència d'aquestes sigles és constant a les notícies que ens arriben des dels Estats Units pel que fa a la política migratòria. Però què és exactament l'ICE i com funciona? De seguida t'ho expliquem. ICE són les sigles en anglès del Servei d'Immigració i Control de Duanes dels Estats Units. És una agència governamental que funciona com a policia migratòria al país i, alhora, forma part del Departament de Seguretat Nacional, el qual es va crear l'any 2003. L'ICE depèn del govern federal dels Estats Units, el qual significa que, actualment, és l'administració de Donald Trump la que dirigeix l'agència. L'objectiu principal de l'ICE és fer complir les lleis d'immigració estatunidenques al país. A diferència d'altres organismes semblants, l'ICE no opera a la frontera, sinó que els seus agents es despleguen a ciutats i pobles de l'interior del país. Però, en què consisteix exactament la feina d'un agent de l'ICE? Doncs la funció principal que tenen és investigar i detenir els sospitosos de ser immigrants indocumentats. A més, recentment se'ls ha donat permís per entrar dins de les vivendes dels sospitosos sense necessitat d'una ordre judicial prèvia. Les persones detingudes poden ser alliberades després de ser interrogades o bé poden acabar en un centre de detencions on s'acabi de decidir el seu futur. Normalment és un jutge el que decideix el destí d'aquests immigrants, però hi ha casos en què són els mateixos agents de l'ICE els que ho poden decidir. Però tirem un moment enrere. Hem dit que l'ICE es va crear fa més de 20 anys. Per què llavors s'està parlant tant ara? Doncs la resposta la tenim en el canvi de govern que es va produir l'any passat al país. Donald Trump va arribar amb una política migratòria molt dura. La nova administració ha donat més força i marge d'acció a l'ICE. En tan sols un any, el nombre d'agents s'ha més que duplicat, de 10.000 a 22.000. A més, serà destinat un pressupost més elevat que qualsevol altra agència governamental. Les actuacions de l'ICE són ara més notòries perquè es porten a terme redades massives i sota la més mínima sospita, unes dinàmiques que no eren les habituals abans. El suport de Donald Trump i del seu govern ha estat total a l'ICE, ja que consideren que els agents fan una feina admirable, tancant criminals amb antecedents penals que suposen un perill per al país. Però d'altra banda, aquesta actuació desmesurada ha generat alarma entre part de la població que denuncien que aquestes pràctiques són arbitràries i se salten la llei. El desplegament de l'ICE ha generat molta tensió social i política. Les ciutats on hi ha més agents de l'ICE, com ara Los Angeles o Chicago, són administrades pel Partit Demòcrata, que són molt crítics amb aquestes polítiques. És important tenir en compte la reacció dels ciutadans. Molts s'han començat a organitzar en patrulles pacífiques que segueixen els agents, intenten obstaculitzar-los i donen la veu d'alarma amb xiulets, tot per alertar la seva presència a aquells que poden ser detinguts. Les dades recents reflecteixen la magnitud de l'activitat recent de l'ICE i és que quasi 105.000 persones han estat deportades. A finals de desembre hi havia 65.000 persones en centres de detenció. En aquests centres, a més, han mort 32 persones. Actualment la situació és més que crítica a la ciutat de Minneapolis. Allà han sigut assassinades recentment 2 persones que protestaven contra l'ICE. Eren part d'aquestes patrulles pacífiques que havien comentat. En definitiva, s'està escoltant molt el nom de l'ICE perquè ha augmentat molt el seu poder i alhora ha crescut el malestar social. La situació als Estats Units ens fa plantejar on podem situar la línia que hi ha entre el compliment de la llei i els drets fonamentals dels ciutadans i de les persones migrants. Encara que sigui una situació que passa ben lluny d'aquí, de segur que també et farà pensar a tu.